76 anys de la mort del president Companys, si tot allò realment hagués funcionat, si aquests tres homes haguessin pogut arribar junts en aquell moment decisiu, les coses potser haurien anat d'una altra manera. No ho sabem, no ho podem saber. Però el que sí que sabem és que ara tenim l'oportunitat de fer allò que se'ls va impedir. Perquè van ser assassinats. Primer l'Airet, després Salvador Seguí i al cap d'uns quants anys també Lluís Companys. I van ser assassinats precisament per això, perquè ells creien fermament que justícia social i llibertat nacional anaven juntes, eren inseparables. No hi havia justícia sense llibertat, no hi havia llibertat sense justícia. I per això eren tan perillosos, i per això els van assassinar, i per això avui els recordem. I recordem aquell Lluís Companys que quan va arribar a la seva hora final va entendre que seria examinat per la justícia, seria examinat per la pau que ell defensava i seria examinat també per l'amor que ell defensava envers a tothom, envers el seu fill, envers la seva dona, envers els seus amics, també envers els més desvalguts, la gent més vulnerable i el poble de Catalunya en general. Doncs bé, això és el que ens ha d'inspirar avui i això és el que avui recordem. Per tant, avui quan ens diuen intentant reproduir allò que ja van fer fa 70 o 80 anys i que van fer per dinamitar un moviment poderosíssim. Doncs avui hem de tornar a dir el mateix. Llibertat nacional, justícia social, van de la mà. Són la mateixa lluita i és la lluita que defensem des d'Esquerra Republicana, és la lluita que defensem tots aquells que volem arribar a una república catalana que sigui molt millor del que tenim ara. I davant d'aquells que ens diuen deixeu enrere les grans reivindicacions, les banderes, la República Catalana, perquè ens hem de centrar en els problemes de la gent. Els diem no, els problemes de la gent són els que es poden resoldre i són els que condueixen a la República Catalana. És que és precisament això. Per tant, aquí tots som companys. I quan ens diuen abans de l'any